La secció de l'excusat. Yes! Bon dia, bona vesprada i bona nit a totes i tots els que ens escolteu ara mateix. Benvingudes i benvinguts a la secció de l'excusat. Efectivament, estem així en el 12è programa d'esta segona temporada. Pareix mentira, xics, estem ja en el 12è programa. La dotzena, sí. En la 12a emissió d'esta segona temporada. Vos parla Héctor González Martí. A la meva dreta està Sebas Martí. Espera, porque, perdón, ¿te puedo interrompre? ¿Ya? Sí, claro, per favor, estem per això. La qüestió, que estic... Vull... pensi molt dels malnoms i vull redefinir-me. No me presenteu ja més com a Sebas Martí. Vale. Vull que me presenteu com a cebolla o com a cremarruques. No era cremaburres? Vale. Tu vols ja Cremarrucs, vols però afiançar... Rucs. Ah, vale. Jo, és el meu, no, jo l'eixisc, no? Cebolla. Puc reafirmar-me? Cebolla. Per suposat, pots resignificar-te. Bueno, les pues, vegades a la meva dreta, el cebolla. Yeah. Oh, yes. Al meu esquerra, conegut en xarxes com a Emil Pitiflàutic, així en el programa carinyosament a mi m'agrada dir-li Emilio. Així que a la meva esquerra, Emilio. Emilio. I així per a servir-vos, Héctor. Héctor, tio. O com vulgueu. Bueno, que estem així una setmana més i benvinguts. Ja està, ja hem començat. I ja s'ha començat el programa i ja estem en la tertúlia. Bueno, que esta setmana també tenim convidat. Correcte. Ahir el veureu en vídeo i si no l'escoltareu d'ací un ratet, no anem a revelar res, però com cada setmana tornem a tindre entrevista. I comencem de nou, una setmana més en la tertúlia. Sebas, què mos portes avui en la tertúlia? En què comencem avui? És que després de la intervenció que he fet abans... Cebolla, perdona, cebolla. Correcte, això és el primer, i que me sap mal ratllar-vos més, però volia dir-vos que me considere una persona molt afortunada. Ui, això ha canviat, Sebas, perquè la setmana passada eres en tota la disculpa del món, eres un puto desgraciat la setmana passada perquè t'havien furtat. Sí, bueno, sí. No sé si era ja 2 setmanes, tio. És que el temps... Jo i el temps tenim una relació molt complicada. Era la setmana passada quan no estava de bones i l'anterior era quan havia dit lo dels somriures. Exacte, que el somriure és a fer la mà. Més o menys. Aleshores, més o menys, com estàs no? ara? Bueno, conta'mos. Soc una persona afortunada. Molt bé. D'estar així amb Sebas vosaltres. Fortunate. Sebas. D'estar així amb vosaltres. Sebas. És que tenia que dir-ho. Gràcies, Sebas. Estic tocant a Héctor, però és perquè a tu no arriba, ¿vale? Vale, sí, però m'està vinguent molt bé que me toques l'esqueneta perquè tu transmitís... molt de calor. Héctor és el nostre cos-conductor. De mi cap a tu, Sebas, està Héctor. Molt bé perquè fa molta rasca. Això que està passant és que tu vas un poc fresc. Mira, és que, claro, fa molt de fred, ¿vale? Això no cal que ho diguem. Si fa fred en el carrer, així en l'excusat, bueno, se podeu cagar de fred. Els convidats ja ho saben, que estan gelats ahí darrere, ¿vale? Ens donem unes mantetes. I jo avui he agarrat el gorro, ja. I no duc els guanys perquè he de tocar així l'ordinador i tal, si no portaria els guanys també. Se destacla tot. És el que toca en esta època de l'any, però tornem a la tertúlia, no se desviem. Vale, sí, que se desviem. És el que me sabia mal. És que som molt desviats. Perquè saben que aquestes coses poden passar i m'estic així allargant. La qüestió és que me sento afortunada d'estar amb vosaltres i d'estar amb més gent. He passat uns dies també amb gent molt bonica i ja va canviant un poc la meva perspectiva. I en este cas volia arribar a... M'ha passat una altra cosa en el que és en el carrer, en la street dels nostres pobles, i és un amic meu d'Ontinyent, a les 6 del matí, aixina de coses laborals, m'està parlant i al final m'ha motivat per sentir música Remember. I escolta, música Remember, i en una ràdio, que no vaig a dir el nom per no fer-li publicitat, feien versions de cançons espanyoles. I de 8 a 10 i dels 80 a 90, no? Més o menys, i feien eres el rei del glam, nunca podràs canviar, ajeno a les modes que bien... Pues així de la furgo, anava cantant i una xica me diu, una xica, sí, i me diu aquesta cançó està molt xula, m'agrada molt. Uai, que Sebas, és que quan no arranques somriures, tio, és que només que transportes alegria, tio, és que allà on vas
Eres un conductor de la bona energia, i del bon rotllo. Però cuidao que són muntanyes russes, ja ho sabeu. Més que el calvo de la loteria. Ese conducte pot ser de doble filo. I no ho saps. Ja. És un risc. Sí, és un regal. Seba, recorda el que li van dir a Peter Parker. Seba, un gran poder comporta una gran responsabilitat. Si tu veus que no te trobes bé per exercir aquest poder, pues no. Això li ho va dir el tío Ben. Tío Ben, al baño, que vas a resucitar. Tío Ben. Bueno, va, què més tenim en la tertúlia, Emilio? Vale, pues jo vos comento en la tertúlia, a veure què tinc en la... Ah, sí! Esta setmana ha sigut el meu aniversari! Vas encetant tu, vas auriguent el camí, no, Emilio? Correcte. Jo soc de gener, aleshores jo comença l'any i al poquet jo ja estic complint anys, saps? És com ja estic agarrant ja força. Aleshores, n'he fet esta setmana 30 geners. Oh, Déu meu. 30 hiverns en este món. 30 tacos mexicans. 30 tacos mexicans. Aleshores sóc el primer de nosaltres tres anguangos que enceta els 30 anys. Correcte. I bueno, pues ahí estic a l'avantguàrdia. Soc la punta de la fletxa. Molt bé, Emilio. El cap curucuy. Eres el cap curucuy. El cap curucuy. Molt bé. I bueno, i això, val? Jo soc el primer que acaba l'adolescència de nosaltres tres, perquè jo no sé vosaltres, però... Però això s'acaba ja, així, no? No ho sé. Ho has notat? Vos aniré contant. Los felices 20. Vale. Claro, Hay que acomiadarse de los felices 20. Els feliços 20 han sigut molt feliços, això ho he d'admetre. No, la veritat és que entren els 30 molt tranquil. Però eres de xip? És que pot ser punt d'inflexió o 30 que més dona. 30, claro, perquè això és com quan canvies d'any un poquet, no? També sí, d'un dia a un altre tu eres millor d'un dia a un altre. A mi sí que m'afecta, no m'afecta, però sí que rep així en aquest misticisme un poc l'aniversari més que l'any nou. Jo l'any nou, enguany, si és que no me vaig prendre ni les uves ni les vaig veure, les campanes, ni res. Estava jo soles en ma casa jugant a l'ordinador. Me sorprèn perquè... un poc fri, però és que jo volia descansar, que feia molt de fred. L'altre dia... És que estic gelat. L'altre dia escolti el mateix. Li dona més importància a l'aniversari i per mi comença l'any en el meu aniversari. Pues mira, jo un poc... És que un poc de Xina, És esa teoria, ahí tinc jo el girito. El girito. El xip. Així que podem estar parlant del nou, Emilio. A partir d'ara anem a escoltar igual que Sebas mos està contant l'estat emocional en el que ve. Pot ser el nou Emilio, amb 30 anys. Pot ser el nou Emilio ens va sorprendre a tots, el primer a mi, o igual no, és que igual és el mateix. Jo quan vaig fer-ne 29 ja vaig dir, mira, això són com els 30, no t'enganyes. Aleshores ja vaig viure els 29 com la trentena i ara estic com molt tranquil, com si haguera fet els deures. Doncs molt bé. Com si haguera estudiat 3 dies abans de l'examen, cosa que no fem mai, pues m'encenc un poc aixina. Molt bé. Molt responsable. Bueno. I no és tot això, perquè també, el mateix dia del... És que està bé. És que ve per així de... Estic sentint una presència per així de... És que el nostre convidat està... Espera, que t'ha tret una tarta. Fet una incursió. T'ha tret una tarta. M'ha tret una tarta. Pots ensenyar? Una tarta de pols. Una tarta de pols. Mira, el convidat ha portat una pseudotarta. De l'alacena. La representació d'una tarta. I el dit. I el dit seria el siri. Moltes gràcies, convidat. Gràcies. No vaig a dir el teu nom encara, però moltes gràcies, convidat, ja el coneixereu. I l'altra cosa que m'ha passat esta setmana ha sigut un poc el regal d'aniversari que he rebut. Ha sigut la publicació el mateix dia del meu aniversari del segon videoclip que vaig gravar per a Pupiles. Oh, yes! El seu quart avançament, del seu pròxim disc, que és el 9 de febrer, Tot i res, i vaig ir ahir al segon videoclip i està molt guapo. És la continuació de... La mateixa història, amb els mateixos actors. Correcte, i és la continuació. I està molt guai. Has fet ahir una col·laboració amb Pupiles. Correcte, una col·laboració doble. Molt bé. I mola perquè la història és com que, claro, n'hi ha que veure primer la primera part, Formentera-València, i és el tercer single, i després està La paret. I així no se pot entendre, veus una historieta d'amor que acaba bé. Vos vaig a fer spoiler, acaba bé, ja ho veureu, que acaba molt bé. Pues això, i vaig gravar, la meva companya, Beatriu Casanova, que és una actriu i una persona excepcional i meravellosa i molt professional, i van estar ahí els dos posant-li aquest punt dolç a aquesta història que volien contar Mireia i Natàlia de Pupiles. Aleshores, ahí estiguerem. Així que doneu-li amor al vídeo i com diu Poliedres, folleu que el món s'acaba. Que
missatge més bonico. Oh, Déu meu, Gràcies. Emilio. La veritat és que estàs molt bé. Que dones molt bé en càmera, he de dir-ho. Gràcies. Sí, dones molt bé en està càmera. superguai, Dona guai, t'ho dic. està guai, Boret. Està molt guai, sabeu Boret. que Claudia Oviedo, estilismo, me va posar molt guapo, tio. Jo aquest dia vaig dir, hòstia, m'has posat molt guapo, tio. Jo vull que anar així a tots els dies. Que me va deixar molt guapo. Jo dic, hòstia. Està molt bé, però està molt bé. a banda és el que se transmitiu i això. I el que no entenc és que no siga contra la paret. Això, estava indignat antes mirant Tom Ha Mari. faltat el detall, ixe? No és contra la paret en ningún moment. Ja, no, tenim la paret darrere... tot el rato. Metafòricament, no? Claro, perquè Podien dir l'estribillo en diu paral·lel a la paret. ens rebentem contra una paret de LEDs. I, claro, de LEDs. Sí, Vale, claro, sí que teníem ahí de uns LEDs darrere de la paret i tal, però, claro, jo crec que pa càmera no afavoreix estar contra una paret, perquè on poses la càmera, saps? És com, bueno, al final... Pues ja ho veureu i Ahí teniu tot les està bé. cançons per a que Sí, sí, entreu a tot està buscar-les, els videoclips, que està Emilio, està molt bonico, molt graciós i actua molt bé, este xic, perquè és que en càmera quedes molt bé. Ja està, ja t'ho hem dit. Gràcies. Bé, res més, que també... Hosti, és que se mos amontona tot, Sí, tio. tio. Estiguérem en Aldaya, Emilio i jo, ¿vale? Estiguérem en Aldaya i se presentarem a el torneig Mister Impro d'Aldaya. I anarem en representació de la selecció portuguesa de balonmano, Correcte, que sí. és un grup de penya que entrena impro allí en Aldaya. Claro, és el nombre de l'equip d'improvisació i mos demanarem, me llegué un amic i me digué, escolta, no podem anar ningú, pots anar tu, n'hi ha que anar 2 persones. I dic, espera, que li ho dic al meu amic Héctor, i anem els 2, que entre ell i jo s'apanyarem. I no sabíem el que havíem de fer. No sabíem molt bé el que s'anàvem a trobar. Anàrem a fer un favor i no mos isqueixens mal No mos a tu, isqueixes mal, se ho passarem... Sobretot a tu, Héctor. Molt bé, exacte. Jo me vaig coronar com a Mister Impro. Va guanyar, Jo perquè- sí, jo vaig guanyar. Varen fer uns xocs d'improvisació, el rotllo, el Sí, rei és de la que- pista, eliminatius, i claro, pues quedava l'últim, i va guanyar Héctor, va ser Mister Impro, i li van posar una corona Així n'ha pensat i fet. del Burger King. Jo vull que el puig a muscles. És que Sebas disfruta de... Li he ensenyat el vídeo antes Uau. que m'estàs mantejant Hombre, i està, estic molt, guapo, està molt guai. Especial. Se tornarem a presentar quan mos vinga bé, perquè ara la Lliga d'Aldaya comença i tenim controlats a persones ara que estan en el món de la improvisació i participarem en alguna més. I li farem promoció, també per així. Bueno, ja ho sabeu, estos dissabtes en Aldaya, lligues d'impro, que per cert n'hi ha molta tradició allí, eh? Està guapo. Això mola, Està guapo. Molta La penya bona allí canal, va sí, i... Hi ha bona cantera i bona Hi haurà escola. canal. Ah, bueno, pues ja està. Que... Un salut a improvisació. Correcte. I dir també que els Premis 310 s'acaben les votacions ara, el dia 30 de gener. Correcte. Vale? Bueno, nosaltres tampoc. No voteu, Tal, home. però tenim que recordar-ho. Vale? De Això fet, de mira, votar només, no. només anem a Després recordar... sí que anem a demanar els vots per una altra persona. Això està tot amagat. Després sí que anem a demanar I els només vots. vos anem a demanar ja per l'excusat, perquè a mi el Piti Flautico no cal que me voteu, no vaig a quedar l'últim ja, així que jo estic tranquil, no patiu. Jo no necessito més vots i no, és que no, perquè és un despropòsit. Votareu a un altre. Després vos diré Ara, després vos direm a qui votar teniu que si encara votar. no heu votat. Oh. Molt bé. Algo més de la tertúlia? Res, que sou molt afortunats, gràcies. Sí, molt bé. Que avui estàs bonico. Avui Sebas Arrepleguem està això. bonico. Gràcies, Sebas. Baixem pues la som molt persiana afortunats. de la tertúlia i donem pas a El Comentari de la Setmana. La secció de l'excusat. I el comentari d'esta setmana és un titular, una notícia que hem llegit al periòdic El Levante, el mercantil valenciano, i que té que veure amb l'àmbit local, perquè està, bueno, molt localitzada en la Pobla de Vallbona, esta notícia. Escolteu, i la vaig a llegir en castellà, si me permitiu. Xan, xan. La Pobla de Vallbona ultima el proceso judicial para demoler l'Ascens. Yeah. La finca de l'Ascens. La finca de l'Ascens. Vale? Estem Mítica. situats en la finca de l'Ascens. Col·loquialment coneguda com... Bueno, és la finca de davant de l'Ajuntament. La finca, correcte. Vale. Finca de davant de l'Ajuntament. Anem a ubicar-la. Fotografia d'un poble. Mira, Com vulguis dir-ho. una bona imatge. Ara parlarem d'això. Diu que el que van a fer és obrir un pas entre el carrer Colom i el carrer Maria Micaela. Com Moisès. Totalment, És que va quedar ahí. Això va quedar com quan uno encanta se la rapa, imatge, Sebas, com quan gràcies. uno se rapa el moño i comença fent-se ahí la rapa del mig. Una cresta al revés, no? Exacte, va ser la cresta invertida. Diu així a la notícia, perquè estos del Levante també diuen:
La lenta agonía del histórico edificio conocido como l'Ascens en la Pobla de Vallbona podría estar próxima a su final. El ayuntamiento encara el tramo final del proceso judicial que, si todo sale según lo esperado, debería ratificar la decisión municipal de demoler el edificio de 49 viviendas en un grave estado de abandono. 49 vivendes. Es que es una pedazo de finca. Es una pasada. És una llàstima. Bueno, així resulta que tot això ve des del 2019, en què l'Ajuntament pues, va modificar una cosa del Pla General d'Ordenació Urbana perquè l'edifici necessitaven poder dotar-lo. No podien rehabilitar-los. Això n'hi ha que tirar-ho a terra, perquè no se pot aprofitar. Està mal fet des de la base, no? No se pot aprofitar, n'hi ha que fer-ho nou. N'hi ha que fer alguna cosa, n'hi ha que fer-ho nou. Que començaren per el sostre o alguna cosa. En aquest any van manejar tot això en febrer de 2019 i en desembre de 2019, pues, per una ventolà, segur que part de la fatxada se va caure. I degut a això, Sebas explica, està en el carrer Colón i darrere del carrer el Mare Micaela. A ser està ja és, bueno, raere. No. Davant sí que està la porxa. Està porxaet. Per què? Perquè no te caiga la finca de l'Ascens al cap quan passes caminant, vale? Per el centre de la Pobla. Aquest és el motiu. Arquitectònicament compliria una funció com els arquitraves per a sostindre els murs. Per si se ho heu preguntat. Vale, vaig a llegir més coses perquè és molt interessant, Diu, el ayuntamiento compró las 49 viviendas a los vecinos y vecinas donde ya ninguno residía desde 2011. Mentira, cochina, mentira, marrana, cochina. Mentira, perquè ahí n'hi ha llums. Perquè ahí n'hi havia llums hasta fa 4 dies que se podien veure des del carrer de Raere, des del bar dels Jubilats. És de veres o no és de veres? De veres. És de veres. 2011. 2011. Debido al mal estado del edificio. Diu, se expropiaron las viviendas para proceder a la demolición, pero una empresa era tenedora. M'encanta lo de tenedora. Está guapa la paraula. Era Una tenedora. empresa era tenedora de 13 inmuebles y decidió demandar al consistorio al no considerar justo el precio. No me parece justo. No me pareix bé, no. Soc una empresa i... Soc una empresa vull i... guanyar diners. Voy a guanyar... Se abrió entonces un proceso judicial por el que la magistrada paralizó la orden de demolición hasta esclarecer los hechos. Y en estos momentos el pleito se encuentra en la fase de proporcionar el escrito de conclusiones de ambas partes. Lo único que falta es la vista para la sentencia que el consistorio espera a su favor. Y diu que bueno, el resto de vivendes també són propietats de bancs, de fondos buitres i d'algun particular que n'hi ha per ahí. Diu la notícia també, perquè és que m'acosta rescatar-la, perquè era d'aquestes notícies que tens que estar subscrit i no estava subscrit, però entrava ràpid i li feia un pantallazo i per això la tinc copiada a trossos. I diu que esta finca... Periodismo de rigor! Esta finca se encuentra frente al Ayuntamiento y la Casa de la Cultura. Fue el edificio más grande y alto de la Pobla de Vallbona. I m'agrada que diga este detall, m'agrada que parle d'això, perquè jo vull fer-vos una reflexió. Vull estar pensant en tota la finca de l'Ascens i he escrit unes coses que vaig a compartir-les entre vosaltres. Me podeu tallar quan vulgueu, Me podeu tallar i dir lo que vulgueu. La finca de l'Ascens. Alguns diran la finca marronera. Sí. O la finca de la droga, fins i tot he arribat a escoltar per ahí. També. No els falta raó. Així és com tota una generació ha percebut sempre aquest cèntric edifici del nostre poble. Però caldria posar matisos. Com a bons resignificadors que som, vull que ens endinsem un poc en la història que amaga este edifici. Una història que ens obliga a anar més arrere d'aquella percepció marronera i decadent que molts tenim. Mare meua. Molt intel·ligent i molt màquina, tio. Espera, que continua. Com bé recorda la notícia cap al final, ha sigut l'edifici més alt i gran del poble. Però no només això. En aquell moment era una finca ideal per a comprar una vivenda. Una parella jove que acabava de casar-se, gent treballadora, famílies del poble... Era accessible. Però després van passar els anys. Es va abandonar, a poc, deixaren de viure famílies del poble i entraren a viure altres col·lectius, altres famílies. Per què no dir-ho? Gent de fora de la Pobla. I està mal generalitzar perquè ningú es mereix que el posem en el sac del seu veí, però cal dir-ho sense pèls en la llengua. En eixa finca es començà a acumular la merda. I què va fer el poble? Què va fer el consistori?
Què va fer la societat? Com en tantes i tantes ocasions, mirar cap a un altre costat. La decadència es va incrementar amb el pas dels anys fins a arribar al punt en el qual ens trobem ara mateix. Possiblement l'edifici més lleig que ha tingut i continua tinguent la Pobla de Vallbona No te passes. en els últims anys. Massa alt i decadent per a la zona del poble en la que està. Representa un voler i no poder. La metàfora d'un fracàs com a poble. Uau. Que se prepare el autor de Noruega, que no me recuerdo cómo se diu, Rafael, no sé qué, La Huerta. El tu orto. No lo sé. Que se prepare perquè, vamos, està així apretant el tio Héctor pa fer la nova novel·la escandinava basada en València. Què vos ha paregut? En la Pobla, no? En la Pobla. No sé, documentat, no. No documentat en excés, però... És això, és un tipus de descripció de lo que ha passat de durant relat, el temps. de relat, que- a modo de, quasi de crònica, podríem Sí. dir. De crònica, correcte. Exacte. Crònica d'una mort anunciada. Que, escolta, que me puc haver equivocat, segur. I convida a la gent a que si pensa que el que he dit no està correcte, que m'ho diga. Sí. Así- Bueno, pitjor que hagués pogut dir és que és la finca de gitanos, està tot ple de gitanos. Això és el pitjor. Correcte. I no ho ha dit ell, ho estàs dient tu. Exacte. No sé, no ha sonat mal, no? No, a veure... Jo crec que amb això podem tancar el comentari de la setmana, Sebas, podem comentar, perquè vinga, està molt bé. Està molt bé. M'ha agradat molt, Héctor, gràcies per les teues paraules, per la teua reflexió A vosaltres? i per la teua cronicitat. Sí, literalitat. Ha definit molt bé el que no sé, ha mostrat és una decadència i n'hi ha molts diners invertits, perduts, i és una finca que podia viure molta gent i al final pues, dona un poc de llàstima perdre tant d'esforç i tant de... Joder, no vos passa això. Pues creuarem ixe pas I això entre... està superben expressat. Gràcies, Sebas. Creuarem ixe pas entre el carrer Colón i bueno, passarem... claro. toque. Atravessarem Però- l'edifici. Però quan caiga. sobrats. Molt bé. Molt Gràcies bé. a xics. Fins així el comentari de la setmana. La secció de l'excusat. Sí, estem així, al consultori. Oh, yes. Sabeu que el dissabte me quedé afònic, a muerte, no podia ni parlar? Afafànic? Sí. I es quedes el divendres? I estic ja notant que, joder, és que el divendres, sí. Ai, sí. està. Igual va ser això. És que fa fred per les nits, tio. Sí, no m'abriguet, sí. I n'hi ha que posar-se, mira, jo duc al coll. Héctor normalment sempre du un panyolet al coll. Sí, m'agrada. Jo avui ja m'ha agarrat a sota i la veritat és que molt bé, Jo ara ja no me'l lleve, per dormir. Però no deixa de fer molt bé. fred. Això. Si haguéreu fet la festa, que fiu jo. Bueno, va, tirem. Anem a tirar-li a unes consultes molt guais, la veritat. Bomba. Són 3. Anem per una consulta de l'últim convidat de la setmana passada. El nostre convidat, Arger. Yes. Arger, Andreu Cano, té una consulteta per a nosaltres. I la Andreu. tinc per així, com era? Recent treta del forn. Recentretat del forn, encara està calenta. A veure, tema molt seriós. Això és una consulta per a la secció de l'excusat. Heus així el senyor Andreu Cano fa un preguntat sobre una cosa però molt preocupant. El tema és... Jo vaig a la secció de l'excusat l'altre dia amb estos desgraciats de la Pobla i resulta que, clar, s'enrotlla la cosa, tal, no sé què, me dono compte de que no arribe al partit de futbol que tenia previst, no puc avisar, tal, no sé què, total, dic, vaig a veure si puc dir-los que se m'ha trencat el cotxe o que no sé què, o alguna cosa d'estes. Que no anava desencaminat perquè el cotxe últimament m'anava xino-xano. Després de la secció de l'excusat sí me trenca el cotxe. Casualitat? No ho crec. No sé, volia que m'ajudàreu a veure si està relacionat, si hi ha una espècie d'aura que despreneu vosaltres i que diem una cosa i es complix o alguna cosa d'estes. La pròxima vegada anem a fer alguna cosa que sigui positiva o no sé. Era simplement comentar-ho. És una cosa que em preocupa molt. Ja està. Eixa és la meva consulta. Casi bonico. Moltes gràcies, Arger. Gràcies. Demana la paraula, companys. De pa tu. Demana la paraula Endavant, Emilio. perquè a veure... Demana
Claro, és que ens està preguntant si n'hi ha una aura o algo especial en l'excusat que fa que passin coses que es poden premonitzar un poc, no? De dir, hòstia, anticipar... Primo, no t'has vist els programes. Tens que veure la primera temporada de l'excusat i això no t'estranyaria. Diries, claro, què anava a passar? Perquè és que Arger volia tindre una excusa des de l'excusat. Una excusa des de... Com bé ha dit, per no anar a aquest partit. I claro, què va passar? Pues que al final... Tio, és que n'hi ha que anar a espai en el que uno desitja. Perquè a vegades passa i normalment igual no passa a temps quan tu vols, saps? Si te passa, pues mira, no sé en quin moment li passaria, espero que tornares a casa, Arger, i arribares a Godella, encara que siga. Sí. Però, bueno, és una desgràcia, però, escolta, nosaltres no fem res. No, les coses passen. Claro, és això. N'hi ha que tindre cura en el que uno desitja i quan ve al ciel excusat. Pel convidat d'avui pots prendre nota, espai en el que desitges, perquè si és una desgràcia, és que te va passar. Sí. ¿Vale? Desitja algo bo i igual te passa. ¿Vale? Sí, sempre, pensaments positius. Bueno, lo que siga. Però bueno, ho sentim molt, Arger, nosaltres te podem recomanar un taller mecànic o algo, però és que no te podem donar diners perquè és que no tenim. Exacte. ¿Vale? Però era molt bonico, Quan vulguis tornes tu i els catxaps o tu soles. Sí, que vos tires la culpa d'una cosa que anava a passar, no sé, és com, jo què sé, no sé, me pareix un poquet tiraet. Si em va a passar, que se li trenque... Mira, sí, se li trenca... Pues no sé, buscaré coincidències en tot, en la vida. Saps a qui no li va passar això? Al nostre convidat d'avui. Perquè no conduïs, la du jo en cotxe. Així que a la pròxima, Arger, pues t'arrepleguem i ja està, xic. La solució perquè no te torna a passar és que no agarres mai més el cotxe. I que se li estropea a Emilio. Perquè passarà. No, altra vegada no, enguany no m'ha de passar. No digues, Sebas, no menes. No mente de gràcia, Sebastián, no mente de gràcia, no mente de gràcia. Vale, sí. Lo que ha dit que la pròxima siga positiva, pues va a fer això, va. Sí. Clar. Sempre positivo. Des de l'excusat, les nostres condolències per a Arger i el seu cotxe, sí. Vale? Però ahir no te podem ajudar molt. Te podem respondre en això. Sí, hagueres d'haver estat previngut de que a l'excusat passen coses. I si tenim una obra, que més, això com al final no ho sabrem, pues imagina-ho si vols, ja està. Exacte. I mola, Bueno, tirem de la cadena, ¿vale? Bueno, pots tornar i desitjar que se t'arregle el cotxe. Pot ser. Igual és la solució. Estàs convidat. Això ja és massa, això és abusar. Estàs convidat. Bueno, tirem de la cadena? Tirem de la cadena! La secció de l'excusat. Val, sí, ara anem amb una consulta que necessite que presteu atenció, per favor, tots, val? Perquè de veres que la vaig a contar amb un gustazo de por. Clar, doncs anava a dir si la trobes. Vale, agarra carrerilla. Ja l'he trobat. Bon dia, bona vesprada i bona nit. Bona nit, amics dels excusats. No hi ha que perdre les bones costums en això de bon dia, bona vesprada, bona nit. Sí. Continuant amb els dubtes existencials i filosòfics de la vida, la consulta d'avui vos diré que va sobre la merda, sense més dilatació. Per a un servidor, este que vos escriu, Ximeno Josep. És un doble apitxat, És un doble xec. Ximeno Josep, Per pegar una babaeta al micro de puta mare. Vale, va. Anem a tirar-lo. Arranca-li, Sebas, arranca-li. Per a Ximeno Josep, tot és una merda, val? Que vos quede clar. Sembla que res està en harmonia. Si et pares a pensar una mica, pots veure que la gent, jo m'incloïsc, abracem quasi a cegues i sense a quasi també allò que ens fiquen per davant. Anarquisme, comunisme, capitalisme, independentisme, feixisme, coronavirus, negacionisme, feminisme, menjar natural, McDonald's, ecologia, naturisme, zen, spinning, aprimar-se, gimnàs, surfing, bailes de saló, formació, desinformació, cristianisme, budisme, Mahoma, professor, manifestació, yoga, iogurt amb probiòtics, Nike, Adidas, blau, roig, verd, l'arc de Sant Martí, morat, fútbol, motos, coche, piso, adosado con jardín, conduir, escriure, llegir,
composar, follar, amistat, soledat, optimisme, suïcidi, parella, fills, single, viatjar, Nova York, París, Índia, consciència social. I de repente tot plegat s'evapora i desapareix. Suposa que entre tanta merda està bé allò de poder elegir. He de dir que me recorda molt al monòleg d'introducció de la pel·li Trainspotting. Sí, És que jo estava pensant en alguna cosa així. Però mogolló. Anem a acabar. Sí, per favor. La gent tenim que trobar coses a fer mentre esperem a la mort, en tot això que ha comentat. Saps? I elegir bé. Aprendre del fracàs ens fa sentir millors. Bé, amics, aquesta merda de reflexió meravellosa, diria jo, val? En trac, com últimament, dos qüestions. Per a vosaltres, excusats, tot és una merda o tot està bé? Sí, no, per què? Conteste això ràpid, ¿vale? Vale, claro. Tot és una merda? Sí. Tot està bé? També. M'agrada, Sebas, m'agrada. I la qüestió, per què? No sé, a mi m'han ensenyat que una frase que a mi m'agrada molt, que és tu dis que sí i després fes el que vulguis. I l'agarre com a filosofia per Xumeno Xisep, espero que Xisep li servisca. I vosaltres què? Pues tot mira, és una merda? Jo vaig a dir, tot està bé, però per una cosa que ha dit ell que m'agrada molt, que diu que elegir bé o aprendre del fracàs ens fa sentir millor. I això d'aprendre del fracàs, nosaltres estem molt familiaritzats en això. Sí. Entonces, gràcies a que tot és una merda, S'aprèn molt. s'aprèn molt i, per tant, si traus una reflexió positiva, al final pots acabar dient tot està bé. Correcte. Jo estic bé, no? Correcte, Jo estic evolucionant. Perquè, Héctor, Jo estic surfejant la ola. és des de la falta, des de l'absència, des de la carència, des d'on naix el desig i la motivació per al canvi. Aleshores, ens ha de faltar, hi ha d'haver una falta estructural per a que uno Ha d'haver merda. continue caminant. Exacte. Si tot estiguera bé de veritat, pues és que no faríem res. No avançaríem, no? Claro, i bueno, M'agrada. Uau. No m'agrada se gens. drogaríem i moriríem de sobredosis. No m'agrada gens saber-li Sobredosis tres d'alegria. respostes d'això. La veritat és que quan Josep vaig llegir que mos preguntàvem nosaltres i tot està bé, tot és una merda, a mi me sabia mal contestar i per això divagar tant, perquè... No, me pareix bé, perquè No, és un poc de estic trampa ahí. preguntar-nos el que nosaltres preguntem, perquè nosaltres ja sabem per què ho preguntem, i los entresijos que n'hi ha en aquestes preguntes complicat. existencials. Aleshores, però bueno, jo crec que hem respost així una mitjana. Està molt bé, A mi- A mi sí, prou Un dia el això, convidarem així victoriosos. a parlar de tot. De tot. I n'hi ha una altra pregunta, no, Sebas? Que és que anem un poc mal de temps. I tindre consciència social està de moda? Consciència social. No, a mi, per exemple, això la pregunta me suggerís algo com el típic hipòcrita o de dir jo sóc moralista perquè dic ara que tinc que ser feminista però després a lo millor en casa a saber com tracte. Va per ahí que si, si tu de cara... Vale, que està així... Que és un... Claro, que és... Como, Sí, s'està incloent en un discurs populista, no? Dir, Sí, no, jo vale, soc vale, així, m'agrada molt. Jo soc Pues me pareix però interessant després a l'hora com de la ho estàs veritat no llegint. tal, veritat? No sé, Està de moda. En aquest sentit... Pues en aquest sentit te podria Però dir que sí, perquè... A nivells mínims jo crec que tots nosaltres un poc. És que va un poquet al dardo. És jo per a sentir-me identificat això és la hipocresia. en un Hi ha grup tot o el que tota una siga. És el cinisme. hipocresia. Pas que el cinisme és un element també que va que és que està incorporat en el llenguatge, en la comunicació, perquè la comunicació és una cadena de malentesos. Estem constantment malentenent-nos. I bueno, són coses de parlar. Si fórem animals, pues és que no tindrien tant de problema. Me quedaria així en este tema tio, molt de però rato, hem d'anar però ja, hem tio. d'anar-se'n. Hem de tirar de la cadena, Josep Jimeno, Però està a la guapíssim, pròxima, és que tio. me dona La pròxima peu a més. reflexionar molt. Mola molt. Vale, tirem de la cadena? Tirem de la cadena i tanquem el consultori. Sí, Tirem de la cadena. La secció de l'excusat.
así en la entrevista del Excusat en este 12è programa de la segona temporada. I sí, ja està així, ja s'ha sentat en la nostra taula, ja té un micro davant. Qui és esta persona? I com no li agrada quasi parlar a esta persona ni estar davant de la càmera, atenció perquè hem dut al primer streamer, influencer... Ara, millor que es definisca ell, perquè jo era una de les preguntes que tenia, és dir, això és ser influencer? Perquè este tio fa moltes coses, ¿vale? Fa moltes coses, té cara, vull dir, cara només té una, però noms en té, té un fum de noms, esta persona, conegut en xarxes, per exemple, anem a començar per Instagram, com Aitor_Altea, també conegut com JetEV, que ara ens explicarà per què, però el seu nom de pel·lícula bautismal és Aitor Muñoz Hortelano, és correcte? És correctíssim. Bona nit. És correcte, val? És una persona inscrita en el registre civil com a tal, con el seu nom i els seus cognoms. Encara que, Aitor, a mi m'ha arribat una informació d'última hora de que també respons al nom de Dimitri Durruti. Però això què és? Això és així? No sé, explica-ho tu, Aitor. No. Aquestes informacions estan en la internet, tio. Estàs intentant amagar algo? ¿Eres Dimitri Durruti en algun puesto? Bueno, això que un tio amb moltes identitats. Jo més que un influencer mediàtic, jo me consideraria un pesat en xarxes, que ahir on tots els jocs on puc estar Pesat professional. Ja siga el meu nom o el que siga, jo estic. Aleshores soc un tio pesat en xarxes. Podeu buscar en Google Dimitri Durruti, ¿vale? A veure si... Què passa? A veure si m'apareix Aitor. Jo vos ho llance, ¿vale? Això per ahí. Això per els noms. Bueno, Aitor Altea és natural d'Altea. Ui, va! És natural d'Altea. Casualitat, no? Tenim així a un alacantí. No sé si és el primer alacantí que ve. Jo crec que sí. Sí, no? Sí. Vale, pues és el primer alacantí que ve, però és que no només ell és d'Alacant, és que viu en Castelló! Primer convidat que viu en Castelló, que nosaltres així a Castelló sempre el tenim en la boca. Castelló. Sí, ara veuràs. És com un triatleta de la Comunitat Valenciana, perquè és que, mira, ja vas néixer en Alacant, estudiar en Castelló i me'n vas de festa a València. És que s'ho fa tot. Sí, de fet, ahí estamos, sí. S'ho fa tot. Estudia comunicació audiovisual en la UJI de Castelló Cagalló, o Castelló pa tu, com vulgueu dir-ho. I, bueno, podem dir que ell va començar fa 5 anys. Ai, hòstia, és veritat, que sóc idiota. 7 anys, és que m'ho ha dit abans, sí, ja ho sabia. Fa 7 anys com a youtuber en valencià. Pot ser? Començares en YouTube? YouTube, en castellà, de gameplays de Minecraft. Sí, senyor. Boom. Vale, va començar fa 7 anys en YouTube. Va ser la teva primera plataforma de Sí, on me vaig llançar... Sí. I on vaig descobrir que és una bogeria, això de des de casa generar qualsevol tipus de contingut i que la gent ho veja. Molt bé, doncs és un fill del YouTube. Va néixer en YouTube amb 964 subscriptors. Això en GTV, en el canal anterior, en el 1900. canal GTV. Quin és el canal anterior? Aitor MH22. Hola. Tot en públic. I què ha passat? 600 i pico vídeos. Hola. Però què ha passat en aquest perfil? Doncs que vaig decidir seguir fent el que feia de crear contingut però d'una altra forma, molt diferent, i per això vaig fer una altra cosa. I això està en el museu, està ahí per veure el que tu vulguis, no? Està les relíquies. Sí. Ahí ja no puges contingut. No. Vale, molt bé. Vull dir, doncs ara ja ho sabeu. GTV en el seu canal de YouTube, val? I ahí fa les seues coses. Bueno, Aitor assegura que no és ric, i a més mos vol assegurar que si se fa ric no se n'anirà a Andorra. Val? Ell és un streamer que, vos ho dic perquè després, si un dia triomfa i se'n va a Andorra, això... Estarà faltant a la seva paraula. Anem a obrir l'hemeroteca, perquè però això ho ha dit seria ell. el primer creador de contingut allí en llengua catalana. Veus? Ja ves que ves? Ja està buscant allí l'escollo. Bueno, pues això, i bueno, ell es dedica a generar contingut en valencià. Des de quan estàs fent contingut en valencià? Des de fa 2 anys i uns mesos. Molt bé. I podem dir que és un referent dins de lo que és... home, que està en l'excusat. Això no cal que vos ho digui. Si està així és perquè és un referent. És un referent en esta xarxa. I no té sense recursos econòmics, com nosaltres, és pobre. Tot el que té ix de les seues butxaques foradades. Precarietat al dia. És així, Aitor, veritat? És així? Molt bé. Doncs bueno, ell està present en Twitter com Aitor MH22. Yes. Molt bé, això continua actiu. Sí. Molt bé. En Instagram com Aitor_Altea. Okay. En Twitch
com GTV22. Ok. I després en Spotify tens una playlist teua Unes quantes, sí, que però diu sí. Tinc una... Petits tresors. Oh, Perquè fins i tot en Spotify vos dona contingut i tot. Per a Diu, fer mira, descobrir escolteu grupets això. xulets, guapitos, que haurien de tenir més repercussió i no la tenen. Molt Claro. bé, molt bé, ahí està, això és la funció. I després, l'any passat, Aitor va encetar un projecte molt interessant que es diu Poblet, que és un portal web per a trobar tot el contingut en valencià de les xarxes socials. correcte. Val? I això ho ha fet esta personeta d'ací. Ho ha fet esta personeta d'ací, perquè els creadors i els que tenen iniciativa, o ho fas tu, o no ho farà ningú. Per fer comboi, per fer xermanor, Sí, veritat. bàsicament m'he donat compte que ja estava creant un muntó de gent contingut, ja no sols a YouTube, que sí que estava el tema de Valensubes, però ara molt inactiu, Twitch, TikTok, Instagram, n'hi havia molta gent fent coses i no n'hi havia ningú que diguera, així està, perquè quan jo li dic a algú, n'hi ha gent que fa coses en valencià, dia, sí, passa-meu, i què feia? Li passe 40 enllaços o faig una puta web. Les pàgines amarilles de contingut en Així valencià. està tot el valencià a les xarxes. Bravo. Pues esta personeta ha fet això, ho fas en algú de la teva família, el teu germà, o sí? La web la vaig fer jo tots soles, i des de fa un temps a les xarxes socials està Besugo Xavier, el meu company de batalla. Oh, Besugo, te volem. Molt bé. Pues bueno, això en Poblet, que la secció de l'excusat, de fet, està ahí en Poblet, vull dir, estem en eixa llista. Correcte, estem també com a... Sí, som. no sé si estem en YouTube. O sea, com a... Esteu en podcast, podcast. Vale, en podcast? Sí. Vale, perfecte. Claro, Diferents. sí, com hem Sí, anat en variant. Instagram també estaré. I de fet, Emil Pitiflautico també està. Yes. Claro, es que la nominació esa dels 3-10 m'ha fet consolidar-me en el panorama, saps? Uau. Ja sabem. Cosites. Pues bueno, així estem, fent sinergies i germanor en Aitor Altea, Que és que és un projecte és molt necessari. interessant que, a més, està nominat als Premis 3-10 Efectivament. en la categoria Sí. millor projecte Millor social. contingut per a xarxes socials de l'any. Això com a GTV, però Poblet, També com a millor iniciativa social i ciutadana. correcte, millor iniciativa social i ciutadana a Poblet. El podeu votar perquè està ahí fins a... no, Poblet no. No, Poblet no. No, és que Poblet n'hi ha està... coses molt totxes. Vamos, ahí, claro, és que n'hi ha coses iniciatives molt guapes. totxes, ¿vale? Però voteu-lo YTV, perquè és un sí. projecte que n'hi ha que YTV sí que recolzar. està i allà. així. YTV està en el top. De moment Està en estem top ahí. five, està en top correcte. five. Top five, sí, Està en senyor. el top five. Correcte. Està en el top Aitor five. Altea està en la carrera per endur-se el premi el pròxim 30 de gener en la Mutant, en la gala de Efectivament. presentació... De presentació, no. D'entrega de premis 10 de dels febrer. 3-10. Del 10 de febrer, exacte. Efectivament, este jove creador de contingut valencià promet moltíssim, no és així, Sebas? Sí, la verdad que sí, ¿no? Yo creo que ha sido una larga trayectoria, ¿no? Estuve durante muchos años luchando por seguir un objetivo, un club, partido a partido, ¿no? Y al final, pues llegamos aquí, ¿no? Sí, la verdad que sí. A banda de tot el que has dit, Emilio, Aitor també és molt pallasso. Sí, home, A banda de tot el que has dit. Si estar tantes hores davant de la càmera i del micro, vull dir que si no eres pallasso... Jo vull fer-te una pregunta, Emilio, si me permitixes que talle un moment Home, esta claro. interessant entrevista. Perquè has dit que li Hombre, guanaves... no li deixen parlar, quasi. No, ara sí, ara és li que vaig n'hi a ha, fer n'hi ha molt parlar. de contingut, claro, ho anem a tirar tot en l'asador És i que has dit després... que li guanaves a preguntar, però per si se t'olvida vull preguntar-ho jo. A veure. El nom del teu... perdó, que he fet un ruïdet. El teu nom, el teu nickname, el teu alter ego en xarxes, Això, explica. GTV, ve de la cançó dels Beatles. GTV. He fet una puntualització. És que la gent no ho sap, però els Beatles, claro, aquesta cançó és una còpia que van fer d'un existent de YTV, per favor. Els Beatles van vindre així a fer paella i van dir, oh my God, yes! Van veure un cuiner I like the song. que tocava una guitarra, van escoltar, oh, sí, yes, I like the song. Bueno, és una broma, però sí, ve dels Beatles, ve de YTV. En sèrio? Ve d'un cuiner. Ve d'això? Sí. Tio, porta Tio, dies dient-li a la molt ben gent i tirat, m'estan tratant de loco. M'estan tratant de loco. La vaig cantar i tot en apunt, en Atrapa'm si pots, a capella. Tio, m'estan tratant de loco. Teu xure. YTV. De fet, n'hi ha una cançó gravada, versió sencera d'esta, esperant que un dia gravi el videoclip per a treure-la. Hola, pues mira, Héctor. No pares, que soc un Bueno, pues pesat, ja tio. sabem per què es diu GTV. Jo la veritat que no m'ho havia imaginat. T'ho havies preguntat? T'has tirat un triple, Héctor, i l'has clavat primer. Però l'he clavat i és una cosa... Triple d'esquenes. Ja després te conte per què m'ho he imaginat. Perquè si no... Vale, sí, autos de Continua. récord. Bueno, pues ya sabem, GTV, ¿vale? Está así. Y bueno, acaba de dir que ha estat en Atrapa'm si pots, però és que Aitor, tu has passat, tio, per tots els platós i tots els micros i tots els saraus que s'han fet en els últims anys. Has estat en Atrapa'm si pots. Pròxima parada? A punt, sí. En Territori Sonor? Sí. Please Play? Sí. Després... En la web, en notícies de la web també.
Després també fas coses per al Consell de Joventut de l'Ajuntament de València. Vaig presentar una gala un dia. Sí. És que el busquen per fer aquestes coses Soc un pesat, he estat en tots llocs. d'influència, però el volen posar-lo ahí per dir, Aitor, fes-ho tu, tio. Què més coses? Jo he llegit per ahí que has creat una carta del xoc La Fallera Calavera. L'he creat, sí, també, perquè per què no? Pots explicar això, per favor? Pues vas dir, perquè jo m'he quedat loco. En la música, que és un dels temes principals que jo tracte en el meu canal, me vaig donar compte que la Fallera Calavera no tenia res relacionat amb la música, amb els grups, tal, no sé què, i vaig fer una carta de la gossa sorda, però, com en el temàtica de la Fallera Calavera, pues la gossa morta. També Hola. un poco acabado, no? I te la compraren? Vull dir... O sea, jo vaig fer el disseny, tot vaig pujar no sé què, i al moment de muntar-la me va parlar Enric, hòstia, que guai, és una funcionalitat molt concreta però molt xulota, no sé què. Jo és que he muntat uns quants vídeos de la Fallera i Enric Aguilar, que és el creador, sempre està ahí compartint i parlant. Molt bé, molt bé. Bueno, pues ja, Quins tenim. ja sabeu, després tinc per així el videoclip No vaig a la mascletà. No, Això va ser el primer deliri de pandèmia, que va ser fer una cançó versió de me'n vaig a la mascleta, no sé si l'heu escoltat, una que es va fer molt coneguda fa uns anys, xorra, doncs jo la vaig fer encara més xorra donant-li la volta de no vaig a la mascleta perquè jaja pandèmia. Feta per tu. Sí. No? En videoclip i tot. I en dos amics que tocaven i vaig dir, que pandèmia, envia'm un àudio tocant esta cançó com si t'ocorrís que no tinc partitura, saps? Mare I meua. va néixer la Xina. I va ser el primer de les moltes botxeries que vaig fer en pandèmia. Molt bé. També ha aparegut en videoclip de La Fúmiga de Plastic Island, de l'últim disc, de fotosíntesi. Es diu fotosíntesi, no? Del disc anterior. Això. Bueno, això. Sí que jo... Això. La creació del joc de taula Monopoly Festi. Això va ser la primera bomba del canal. Vaig reversionar un Monopoly Empire, que és una versió del Monopoly més rapideta i dinàmica, que bàsicament se tracta en fer un monopoli d'empreses, però en lloc de fer això, jo el que vaig fer és fer un festival. I vaig reversionar tot, redissenyar tot i traure-ho gratis per tot el món en PDF perquè si volguera descarregar i jugar-nos a casa. Joder, tío, es que heu de buscar lo que Comunista fa. hasta la muerte. Es que este tío és flipant. I Increïble. després, com ben ha dit, a ell li agrada molt la música, aleshores sempre està fent recomanacions també, sobretot de música en valencià, perquè es doni a conèixer i ajudar a esta divulgació cultural. Molt bé. I és més, aquí el senyor Aitor Altea és un dels participants de la nova versió d'Influencers, la versió Celebrity. Influencer Celebrity! El nou concurs de poliedres i és un dels participants, clar que sí, perquè és un celebrity, un influencer celebrity, i va estar ahí donant el callo, perquè ja va ser presentador d'una de les proves de l'influencer normal, on vaig participar jo com a Emil Petit Flautic i ell va ser un presentador i jo la veritat és que el vaig conèixer ahir i la seva prova era la de cuinar i vaig a fer un arròs al forn. I té a veure per ahir en lo que tinc preparat per a vosaltres després. Perquè a més, claro, dins del contingut que tu fas també en Instagram i tal, pues, puixes stories dels dinars que te fas com a estudiant. No? Sí. Dinars d'estudiants. No? Perquè com ell està estudiant encara, claro, diu, com viu un estudiant? Pues mira, aixina. Sí. No? I ho mostro. El que passa és que intento mostrar cosetes bones que em faig perquè claro, la gent... mostrar-le bones i en creativitat. Diu, mira, en això que tenia he fet catapisti. Pa. I, hòstia, ni tan mal, i mos dona bones idees. Aitor, també comentar que recentment, de l'últim que he vist de tu, és que has començat a gravar esmorzarots que te pegues en penya, saps? Vull dir, se posa una càmera i se posen a pegar un esmorzar típic valencià, i ahí piqui. I després puja el podcast a l'Ivox i tal. És que ho puja tot. És que t'ho imagina't, no? Vols conèixer una nova persona. És a dir, acabes d'escoltar un nou grup, no? I normal és, bueno, vaig a buscar de què és, vaig a buscar entrevista o algo. I sí, pues, hi ha entrevistes, te poden fer una entrevista a l'uso, serietat, un sofà, uns focus, una càmera... Però per què no en lloc d'això? No, m'anem a pegar un bon esmorzar. Que és el que tots estem pensant, en realitat. I de pas parlem del nou disc i de les coses que vull parlar, perquè jo crec que la millor forma de conèixer algú és fent un bon esmorzar i duem-me a un lloc clàssic, bon d'esmorzar. Molt bé, però i aquests esmorzars qui ho paga? Aitor? Això... Ho pagues tu? Ho pagues tu, Aitor? Cadascú lo seu. Beu aigua, pausa. Estaria bé tindre ahí un bon sponsor, Li has no? tocat Que pagara els putos jo vaig fer la esmorzars. iniciativa de pagar-ho, perquè això ho pague jo, no?
Però afortunadament me topo amb gent bona i diu no, això t'ho pague jo, per vindre tu així com a pesat. Molt bé, clar que sí. Molt bé, pues, a més d'això, dir que estàs en l'Aixeta. Mos pots explicar un poc La com qüestió funciona? és això, que jo he fet moltes botxeries fins a dia d'avui d'agarrar, a llogar o buscar càmeres on siga, buscar gent que vinga a mi, focos, micròfons i després pegar més panxats d'editar, molt de material i molta gent que de vegades arresta darrere i ells venen totalment desinteressadament perquè, joder, me volen fer el favor perquè veuen tota la moguda que faig, però encara així, joder, jo vull tirar això perquè has estat unes hores treballant de mi o vull comprar-me esta nova càmera perquè me fa falta per aquest tipus de vídeos nous que tinc pensat i aleshores això és com un lloc que engloba tot el meu de YouTube, Twitch, totes les mogudes estes, on la gent que aporte una xicotíssima quantitat, que són 2 o 3 cerveses, no, diguem, de diners, pues jo li dono totes les recompenses que puc, com els vídeos en antelació, t'ensenyo les idees que vaig a fer d'ací un mes, tot lo que se m'ocorre que puc donar com a per a aquesta gent que me suporta, doncs ho dono ahir i a canvi pues, aquests diners m'arriben per a seguir fent botxeries un poc més reals. Molt bé, vols demanar diners, Aitor? Parla-li ara als nostres... gtv.aixeta.cat. Si vos molen les meues botxeries i cregueu que no sé què dir, però bueno, que sí, que jo que sé, que peguen una ullada i si vos agrada, pues ahí està. Així que moltes gràcies també a la gent que ja està subscrita, que és molt bonica. Perquè en el contingut d'Aitor no guanya ell, guanyen totes les persones. Impressionant, Espera, Emilio, vas a fer-li la bateria ja? Sí, prim, si li vaig Però a que fer ara. no sabeu la meva edat. És el que t'anava a dir, Sí, tio. que quan anava a dir... És la pregunta més important. Héctor, que me rebente les La qüestió que sorpreses. estava passant és que s'estaven plantejant, Emil ja ho sap, quina és la meva edat. I ara, en tot el que heu escoltat, en referències de números que heu escoltat per ahir, de coses que he fet, quina edat teniu? O sigui, penseu, què tinc? L'any del dobler del València, 2004. Vale, 2004... Prim, això quants anys són? 2004 són 17. Ah, no. No, és que... No, m'he equivocat, 2001. De la final de la Champions. Vale, 2001... Quants anys són? 2001 són 20, 21. 21. Però tot a dir que estic super sesgat de sempre. Vull dir, des de que s'ha plantejat la pregunta m'estic ratllant per a muntó. Vale, 20 per 21. Vale, Sebas, has fet ahí una aposta. Héctor? Vale, pues vaig a tirar a 2001. A 2001 ho has dit tu? Vaig a jugar-me-la en el 2002, però jo antes he dit que pensava que tenies com 24 tacos. Però, claro, per pis, me la vaig a jugar en 2002 com el teu any de naixement. YouTuber, Twitch, és que ho 10 domina anys. Són moltes coses, 10 anys. Jo he de dir que la primera proposta que... lo primer que li he preguntat, quan li he preguntat, és dit, tu eres del 2000? I la resposta et sorprendrà. Aitor, per favor, pots revelar la teua edat? Tinc 19 anys, soc del 2002. Però és veritat, no, moltes coses i moltes mogudes que manege quan vaig, jo què sé, a una productora, a una reunió o un algo, és en plan, hòstia, tu que eres del 2000 o del 99? I jo, no, del 2002. És en plan, Claro, és que... andes de xavalos, sí. Aitor li està pegant una carrera al temps i li treu avantatge a ell. Vull dir, ara mateix és que ha fet tantes coses en esta curta vida. Claro, quan començares a fer vídeos? En 2015, en quan 13 tenia, anys, sí, per ahí anava la cosa. Pues això, te vaig a fer la bateria de preguntes, Aitor. Ok. Vale? De l'excusat. Són de resposta ràpida, vull dir, Sí, no s'ha de eficaç per a pensar. tota la família, o no? Vale? Tu et consideres màquina o maquinària? Màquina. Tu eres més de Ben Stiller o de Adam Sandler? No conec a ninguno de dos. I és que ho sabia! Volia fer-te esta pregunta té 19 anys. perquè és molt jove, tio, és molt jove i no sap qui són estos. M'agrada. Tu eres més de dutxar-te o de dur xancles? Dur xancles. Tu eres més d'anar soltet o d'anar estrenyit? D'anar soltet, ara sí. Molt bé. Tu... no, quan era menut havia un problema. Tu el sexe de bon matí o abans de dormir? Inexistent. ¡Bomba! ¡Bomba! El que siga, por favor. Vale. ¿Tú Coca-Cola cero o normal? Ron Cola, però normal. Capunchi. Normal. ¿Tú amb gluten o sense gluten? Amb gluten. Jo tot el que me pongan per adelante. ¿Pokémon o Digimon? Pokémon, per favor. ¿Qué vas a hacer demà? Vaig a gravar, per variar. ¿Qué vas a gravar? Una altra moguda dels meus. Per a quina de les xarxes que tens? Per a YouTube i per a Twitch. Tu de menut, què volies ser de major? Pintava quadros jo, o sea, que volia ser artista, de certa forma. T'anava a dir, i ara de major, què volies ser de menut? Però és que tens de 9 anys. No, és que ara me veig de menut i, Aitor, gaudix més el no tindre obligacions, per favor. Tindria que gaudir més. Perquè és que ara, dius, joder, tinc 19 anys ja i estic veient la vida. És que has començat molt ràpid a tindre molta faena, tio.
Tot està bé o tot és una merda? El món és una merda, diria jo, però gent com nosaltres, gent que mos agrada fer moltes coses, estem per millorar-lo. Vale. Quin és el teu polo preferit? Jo era molt poc de polos, ara de major soc més, el frigopié. El frigopié se repeteix. El frigopié se repeteix. És que té èxit, és que entra molt bé el Estem frigopié. fent un estudi social. Tu eres Vale. més de S sonora o S sorda? Sonora, diria jo. Sí. Molt bé. I per últim, però no menys important, qui fuma? El Puma. Vamos. Molt bé. És que està en edat d'estudiar. Estem en edat. Molt bé. Molt bona bateria de l'excusat, Aitor, molt bé. Estàs en forma, mos agrada la teua joventut, clar que sí. És que jo ara mateix li trac 10 anys, tio. 10 anys li trac jo a esta Hola, persona. papà. Eres com el tio enrotllat. Tu series el tio enrotllat, saps? Que està com una regadera. Vale, molt bé. Moltíssimes gràcies, Aitor. No te'n vagis molt lluny perquè te quedes en nosaltres per a esta última subsecció. Així que acomiadem l'entrevista amb el nostre Aitor Altea. Seguiu-lo en totes les seues xarxes. Xarxes. Busqueu-lo on el busqueu i l'aneu a trobar, vale? Que TV. Així que moltes gràcies, Aitor. Se vem ara en seguida. Acomiadem l'entrevista i se n'anem a la última subsecció. La secció de l'excusat. Hi people, be welcome to another Excusat subsection with Yet and V, Milk and Wine. Fantastic. The last fantastic subsection. Exactly. Bueno, estem així, vos he preparat una coseta, i és que he estat rememorant, i a vegades promo, això és impressionant, a veure, rememorando que el primer contacte amb un de vosaltres va ser en Emil Piteflautico, quan en l'Afluencers Què és malot? fer un repte de dir, venga, va, fer una recepta de cuina. I este senyor va fer un arròs al forn. Així és. Hòstia, que bo i bonico, I resulta que a mi casualment ahir em va arribar un paquet de 5 quilos d'arròs Cèrcol, així, saludos cordiales. Cèrcol? Ho vaig veure, tio. I tenia també per ahir Vaig llevar esta merda. unes botifarres de xert d'un poble de Castelló molt bo. I tenia bon material. I el meu pròxim vídeo serà un arròs al forn i vos he dut un taperet de l'arròs. Volem menjar. Bueno, increïble al que estem assistint. Quina oloreta que fa. Uau. De la consola al tàper. Sí que fa bona oloreta. Hi ha una segona part de la secció que no és tan bonica. Viene con dientes de sierra. No, això està bé, Que- vale. Què passa, tio? Pues vaig a plantejar un casar, matar o follar. Casar, matar o follar? Uy, me encanta. T'encanta? Pues vas a dir 3 persones i hauries de dir amb quina d'elles te casaries per tota la vida, en quina d'elles tan sols follaries i en quina d'elles mataries. Guai, Vale, me mola. Tres Està bo, persones, Està tres bo. persones, gràcies. Està xelaet, però bo. Ja. La tomateta al forn. Guau. 3 persones estimades del País Valencià, del món de la faràndula. Jo tinc la meva resposta. Jo crec ja que la també. tinc. Suar, vaig a dir que me casaria en Eugeni Alemany, que pareix així molt de sa casa, molt apanyat en casa, perquè el conec menys personalment i tal, però segur que és una maravillosa persona. Mataria a Artur i entonces follaria en poliedres, perquè crec que és el més divertit dels tres. Sí, jo crec que és en el que millor m'ho passaria. Vale, jo vaig a dir, ho sent per els fans de la Fumiga, també, però vaig a matar Artur. Artur, és que no te conegam, tio. Artur té que vindre, tio, vos ho passaré de puta mare. Eugeni i Poliedres. És que a mi Poliedres és que és molt gran, tio. Jo no vull follar en ell. Jo compartiria vida amb ell, jo me casaria. Compartiria vida amb Poliedres i me follaria Eugenio Alemany. Vale? Ahí está. Bueno, no sé, vale, sí. Ah, sí? És que lo de follar i follar-se no m'agrada. Follaria amb, vale? Ok. Follaríem els dos, no jo ahí... Dir, En això da paz i igual. harmonia. Sense errors. Vale, sí, a veure, Eugeni... Eugeni Alemany encara estarà a punt? No. No, se Ah, ja no? Ah, pues ara no el matava. Pues no sé, pues ara el mate per estar abans. I no és per res a punt, és la idea, ¿vale? I Poliedres me casaria
I a Artur no el conec, però m'ha atrevist, no sé, em tira d'ella a follármelo. Sí. Recomendado. Claro. Pues recomendado, saps com si... A qui li agrada follar en desconeguts, li va perfecte. Està molt bé. Bueno, Pues en esta picaeta y en esta entrevista maravillosa y en este programa tan guai, volem donar-li les gràcies a Aitor una vegada més per haver vingut. moltes gràcies, Aitor. I a vosaltres per fer el que feu, perquè joder, ja és suficient fer això pel vostre propi compte i és molt guai, així que tant de bo, moltes més temporades de la secció. Molt bé. I sobretot- Per molts anys Sobretot si de seguim creació. coneguent a creadors com tu. Correcte. Perquè el que mola és perquè se conegam en xarxes, però el que mola és vindre i veurem Però on te farem una festa a tots els creadors. Això, una bona Això sí que mos festeta. agrada a nosaltres. Molt bé, llarga vida per Aitor Aeltea, perquè és molt jove, més que res, ¿vale? Així que moltes gràcies, Aitor. Anem a deixar així este 12è programa de la segona temporada. Oh, yes. Moltes gràcies per estar-hi, per escoltar-nos cada setmana. Thank you very much. Fins així, la secció de l'excusat. Sí! Yes!